El següent punt de l'ordre del dia és la modificació d'ordenances fiscals per a la seva aplicació en l'exercici 2014. Proposta d'aprovació. Bé, abans de començar este punt, tenien vostès en la documentació, després de la dictaminació de la comissió informativa celebrada dilluns, tenien els regidors en la documentació una esmena que està signada per el tinent d'alcalde, delegat d'Hisenda, Justo Beso Andrés. Ara mateixa aplega a la taula una altra esmena presentada per el portaveu del Partit Popular. No sé si n'hi haurà alguna més. Bé, pues anem a donar lectura d'estes en dos esmenes. Per favor, guarden silenci. Anem a donar lectura i com cal procedir, tindrem que donar lectura, després sometre a la votació si és una esmena de substitució o d'inclusió per a que forme part del text definitiu. La primera esmena passa a llegir-la. És la que está asignada por el teniente alcalde delegado de Hisenda, que diu: tras el dictamen de la comisión informativa del pasado día 28 de octubre, se ha advertido error involuntario en los cálculos iniciales barajados para la determinación del tipo de gravamen aplicable para los bienes de naturaleza urbana a incluir en la Ordenanza General del Impuesto de Bienes Inmuebles para el próximo ejercicio de 2014. Desde el objetivo inicial de tratar de compensar las subidas de valores catastrales con los instrumentos a disposición de los entes locales, al amparo de lo previsto en el artículo 97.5 del Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, formulo la siguiente enmienda de modificación puntual del dictamen de la Comisión Informativa del día 28 de octubre, del punto 2 del área de Economía y Hacienda, relativo a las ordenanzas fiscales para 2014, para otorgar la siguiente redacción a la ordenanza fiscal número 3, reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles. Artículo 3. Conforme al artículo 72 del Real Decreto Legislativo 2/04, el tipo impositivo se fija en bienes de naturaleza urbana, tipo general para los bienes de naturaleza urbana, 0,660%. En bienes de naturaleza rústica, 0,65%. La cuota de este impuesto será la resultante de aplicar dicho tipo a la base imponible. Firmado por Chus Beso Andrés. Esta es la enmienda. Y ahora la otra que damos lectura dice así: José Pons Cervera, portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular, presenta las siguientes enmiendas a la propuesta de modificación de las ordenanzas fiscales de 2014. Ordenanza fiscal número 3, reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles. Se modifican los siguientes artículos. Artículo 3, conforme al artículo 72 de la misma legislación, el tipo impositivo se fija a: en bienes de naturaleza urbana, a tipo general para los bienes de naturaleza urbana, 0,620%. B, en bienes de naturaleza rústica, 0,65%. La cuota de este impuesto será la resultante de aplicar dicho tipo a la base imponible. Firmado por José Pons Cervera. Sí, no, una qüestió només. És que ara, al sentir-lo, en els dos casos figura base imponible, és base liquidable. En la ordenança ho tenien així perquè la base imponible coincidia en la base liquidable, però al haver la revisió catastral no coincidís. El modificarien en els dos casos. Sí que és base liquidable, no base imponible. Que originalment la ordenança estava com a base imponible perquè no n'hi havia diferència, però ara és base liquidable. Ja. Era base liquidable, tindria que haver sigut, però estava mal posat en l'ordenança, sí. Bueno, pues entonces ahora lo que vamos a hacer es a proceder la votación de las dos enmiendas presentadas. Previamente, sí, por supuesto, previamente se puede hacer el debate. Bueno, vamos a hacer una cosa para organizarlo. Podemos ahora, en el turno de palabras que ustedes tienen, poder explicar también la fundamentación. Entonces, si empezamos por el turno de palabras ya de la explicación o del turno preceptivo ya de defender prácticamente este punto. ¿Vale? A ver, la explicación, pues entonces podemos tener la oportunidad de explicar las dos enmiendas.
El señor concejal de Hacienda, ¿tiene algo que decir al respecto? No tinc res que dir, perquè l'únic que hem fet és, com varen comentar en la comissió, és adaptar-lo. Hi havia hagut un error i ha sigut aplicar el tipus que corresponia. Entonces, definitivament queda conforme han dit, fer-ho 660. Moltes gràcies. Señor Pons. Sí, muy sencillo. Nosotros, como grupo del Partido Popular, presentamos una moción para este pleno. Las mociones de los grupos políticos, por costumbre o tradición, se presentan en este ayuntamiento antes de que se haya convocado el pleno, o sea, antes de que tengamos conocimiento de los puntos del orden del día a tratar. Entonces, como queríamos que para el año que viene el IBI en Alacuás, la contribución, bajase el recibo al final, el recibo que tienen que pagar todos los ciudadanos, presentamos una moción, saben ustedes que es lo que se discute al final del pleno. Al final del pleno hay mociones de partidos políticos, ¿no? Es una propuesta que hacemos al ayuntamiento. Pues proponíamos que el ayuntamiento bajase el tipo de gravamen del IBI del 0,73, que es actualmente para el 2013, al 0,62 para el 2014. Cuando nosotros presentamos la moción, posteriormente se nos entrega el orden del día del pleno de hoy. El orden del día del pleno de hoy nosotros lo recibimos el viernes pasado. El lunes pasado son las comisiones y hoy jueves se celebra el pleno. De tal forma que en ese orden del día figuraba como un punto del orden del día la modificación de las ordenanzas fiscales. Entonces, nosotros, en esa modificación y en esa propuesta que hace el ayuntamiento, evidentemente no coincide con nuestra propuesta. Y de forma simplemente formal, no hemos cambiado nada, lo único que hemos hecho es, a esa proposición que hace el ayuntamiento, presentamos una enmienda con el mismo tipo que ya habíamos pedido anteriormente. Es un tema simplemente formal. La única enmienda que estamos haciendo es el mismo tipo, el 0,62, que hemos presentado en la moción y que supongo que luego se debatirá también, lo presentamos ahora como enmienda a estas ordenanzas fiscales. Pero es el mismo tipo, el 0,62 de la moción, lo vamos a presentar ahora como enmienda para que se tramite esta enmienda dentro de las ordenanzas fiscales. Simplemente es eso. El mismo tipo, no hemos cambiado el tipo. A ver, el resto de portavoces, respecto a la forma que estamos hablando. Señor Oñate. Bé, jo és una pregunta que li diria també al portavoz del Partido Popular. Le contesté muy rápidamente. Nuestra moción, yo me había referido solamente al tipo, que es la enmienda que ahora es la que hemos presentado. Pero en nuestra moción, aparte de la modificación del tipo, aparte de que pedíamos una bajada del tipo, se pide también una subvención, el IBI social que se dice, una subvención para las personas que no pueden pagarlo directamente, a las familias que tengan todos sus miembros en el paro y que tengan unos ingresos inferiores al salario mínimo interprofesional. No la hemos añadido en esta enmienda porque entendemos que no se puede pedir una bonificación ni una exención, si no me corregirá el señor interventor si es así. Entonces, ponerla en la enmienda no tenía sentido. O sea, eso pensamos, si no me corrigen, que hay que debatirlo de forma separada. Entonces, por la pregunta del señor Oñate, entendemos que en función de cómo quede ahora, o sea, la primera parte de la moción queda incorporada como debate a las ordenanzas. Quedaría segregada después en la moción, prácticamente quedando el segundo apartado. Bueno, yo no tengo ningún inconveniente en hacer el debate ahora o después. Al final está interrelacionado. Exactamente. Bueno, pues entonces luego, creo que perdón. No sé, luego limitar que no se pueda hablar del tipo tampoco lo veo ningún... Pero como contenido
una parte de la moción queda ahora sometida ya a debate, además está interrelacionada, y después quedaría ya prácticamente como la sustancia del segundo punto de la moción, quedaría el segundo punto. Senyor Forment. No, a veure, simplement, jo entenc que lo raonable és que després en la moció sols quedarà com a proposta d'acord el segon punt, i el primer ja l'hem parlat ara, serà el 62, el 66, el 80, o ja veurem, entenc, vull dir, perquè no tindria molt de sentit votar el mateix dia dos vegades el mateix, vull dir, l'únic, vull dir, si val. No, si ja no és per debatre, vull dir, al final el debat és un debat conjunt, sinó a efectes de votar, pues, jo entenc que deixaria sols el segon punt de la moció, però vamos, l'heu presentat vosaltres i evidentment és vostra i podeu fer el que considereu. Bé, doncs jo crec que he fet els aclariments pertinents. Després, des del punt de vista formal, ara passaríem a votar la inclusió d'aquestes dues mocions. Comencem per la presentada per el tinent d'alcalde, delegada d'Hisenda, respecte al canvi que havíem dit del tipus general. Abstencions? Una abstenció. Vots en contra? 7 vots en contra del Partit Popular. Vots a favor? Queda incluït esta esmena en substitució a l'article 3 tal i com se queda ara incorporat en la proposta que acabem d'aprovar. Ara passem a votar també la inclusió, com ha explicat el portaveu del Partit Popular, exactament també referent a l'article número 3. Passem a votació. Abstencions? 3 abstencions. Vots en contra? 10 vots en contra del Partit Socialista i vots a favor els 7 regidors del Partit Popular. Queda rebutjada esta esmena per a tratar-lo ara en el conjunt de les ordenances fiscals. Ja tenim així el marc de debat i ara sí tenen la paraula els portaveus. Senyor Forment, té vostè la paraula. Sí, jo la veritat és que ha hagut un moment que he arribat a dubtar de si estava en un plenari o estàvem en una subhasta. He estat a punt de redactar-ne jo una ara sí. El 064 no em sembla seriós. No em sembla seriós en les formes de presentar a debat algo tan important per a este plenari i sobretot per als veïns i les veïnes d'Alaquàs. Vull dir que si en 10 minuts decidim sense més informació que una fulleta si el 062, el 066 o el 090, jo crec que no és raonable, no és seriós. I per tant, i continuant en les formes, desgraciadament ja ho hem dit alguna vegada, diu, ara què fem? Ara què fem en la nota de premsa que envia l'Ajuntament el divendres passat en el que ja dia el que anava a passar en este plenari? Perquè ara va passar una cosa diferent. Segur, passe el que passe va passar una cosa diferent, perquè vostès el divendres ja digueren que l'Ajuntament havia baixat el tipus un 8%, quan encara no s'havíem sentat així és 21 a parlar. Vostès ja digueren que l'Ajuntament reducirà un 8%. Ara resulta que avui proposen el 10%. Ara què fem? Clar, le fan una altra, diu, somos más buenos aún y el 8 no el 10, a banda de el contingut de la notícia. Clar, una cosa és el tipus i una altra cosa és el que la gent paga en el seu impost. Però clar, és que desgraciadament no és la primera vegada. Vull dir, no se pot dir Alaquàs reduce por tercer año consecutivo el tipo. Vull dir, això ho sabrem avui, el que va fer Alaquàs. Quan votem els 21 o els 20, que ens falta el company Javi, de lo que va passar, però donar per fet ja el que va passar en este plenari, des del punt de vista democràtic, és impresentable. És impresentable. Perquè si no d'això no venim. I ja decidissin vostès, fan la nota de premsa, canvien, publiquen les ordenances i ja està. Jo crec que alguna hem de dir els que estem així sentats. I no donar ja per fet que Alaquàs reducirà el tipus de gravamen per tercer any consecutiu. I si ara sí decidim entre els 21 que el pugem, què fem? Perquè ho hem de decidir nosaltres, ho hem de decidir entre tots. No ho decidís no se sap molt bé i envia una nota de premsa. Per tant, en les formes, ja abans de començar, ja em sembla impresentable i per desgràcia no és la primera vegada que anuncien acords abans de que el plenari se pronuncie. I després s'enfaden quan nosaltres anunciem el que anem a presentar, que de fet alguna vegada ens ho ha retret
en següents retretes del govern. Nosaltres simplement anunciem el que anem a portar, vostès ja anuncien els acords. Vostès veuran que m'he abstès en les dues esmenes que han presentat, i és que, com els dia, no em sembla seriós que del divendres així hem passat d'un tipus del 0,735, que era el que tenim enguany, que el govern presente la proposta del 0,675, és la documentació que ens passaren el divendres als regidors, que avui a mitjà matí, no sé exactament a quina hora, es diuen que han advertido un error involuntario en los cálculos iniciales barajados y que lo que diuen que era el 0,675 ara és el 0,660 i que el Partit Popular es presente, encara que ja ho havia presentat també, com ha explicat ell, via moció, el 0,620. Perquè, clar, aquestes quatre xifres que representen de recaptació per a l'Ajuntament, quina modificació, quin volum d'ingressos representa cada una d'aquestes xifres? I aquesta xifra l'hauríem de conèixer per a poder prendre una decisió. I no la coneguem, perquè al final en la documentació que ens aporten està la xifra. A banda de la xifra, l'única xifra que conec, perquè sí que me l'han passat, és el que representaria la proposta del Partit Popular, però de les altres que fa el govern no les sabem. Hauria d'estar aquesta informació per a poder prendre una decisió. I és que, clar, el que no se pot és debatre i parlar de les ordenances fiscals en 3 dies. Unes ordenances fiscals que han de marcar els ingressos d'aquest Ajuntament per a l'exercici 2004, que el divendres a les 3:15 de la vesprà s'envia la convocatòria via correu electrònic, en part de la documentació, perquè no la tenim tota en suport digital, part està en paper en la carpeta que no podem veure fins al dilluns, que aquest dilluns de la vesprà comissió informativa i el dijous plenari. És que així no es poden fer les coses, així no pot eixir bé. Jo estos dies, revisant altres ajuntaments i parlant amb el regidor d'Ontinyent, em diu, te dice que estem liats, que tenim el ple d'ordenances fiscals, que al final les han aprovat. Clar, i mirant la informació que me passa, diuen que l'Ajuntament d'Ontinyent aprova les ordenances fiscals. Prèviament al seu pas pel plenari han estat debatudes al si del Consell Econòmic i Social de la ciutat, al Consell de la ciutat, al Consell d'Esports, on el treball conjunt del govern d'Ontinyent amb els agents socials ha permès modificar les ordenances no sé què, no sé quant. Apleguen el plenari després d'un debat no sols en els membres de la corporació, sinó en la ciutadania que va estar afectada. I aquesta gent, al final, en el Consell Social de la ciutat estan els sindicats, els empresaris, les ames de casa, no sé quantes, vull dir, que fan aportacions, que se poden tindre en compte o no. Clar, això requereix dues coses, voluntat política i ganes de treballar. Si no se té alguna de les dues, falla. Clar, és molt més còmode, me sente, plim plim, li dona a l'ordenador la tecleta 065, pom, ahí va, el dijous ho votem. No és seriós, no és seriós, ja els ho vàrem dir ara fa un any en este mateix debat. No se poden aprovar les ordenances fiscals en 3 dies. Vull dir, de fet, nosaltres al final, després d'un treball consultant en gent que ens feren aportacions, presentarem al ple següent, al de novembre, una proposta de modificacions de determinades ordenances fiscals, que segurament si haguérem tingut major informació, major dades, podria haver sigut major el treball, però això ho farem. I enguany ens aboquem a lo mateix, a que durant tot el procés de publicació, etc., doncs fem les al·legacions que estimem, o que en el pròxim plenari li duguem les nostres propostes. Perquè, clar, en 3 dies és que és impossible. És que és impossible. I en el plenari de l'any passat també ho diguérem, i ens diguérem que sí, però el resultat és que no. Vull dir, és el moment de que s'assentem i revisem de dalt a baix les ordenances fiscals d'esta casa. No valen que modifiquem el percentatge, modifiquem el numeret, hem d'analitzar les ordenances fiscals en el seu conjunt. Vull dir, és el moment d'establir mecanismes de progressivitat en alguns dels impostos? Pues segurament sí, i per què no ho fem? Per què no se sentem a mirar-ho? Se suposa que d'un govern progressista hauria de ser la seva línia,
sentem-se, mirem-ho, però clar, evidentment això no se pot fer en 3 dies. Això no se pot fer en 3 dies, això s'ha de fer en un treball constant de tot l'any i a plegar així en una proposta d'ordenances fiscals debatudes amb la totalitat dels regidors, amb els agents socials, etc, i a plegar a una solució i a una proposta consensuada que segurament podria ser aprovada per unanimitat d'este plenari. O si més no, amb més recolzament del que estic segur que van a tindre aquestes ordenances. Per tant, nosaltres s'anem a abstindre en l'aprovació d'aquestes ordenances. Hi ha coses en les que estem d'acord, en incloure la bonificació de l'import de circulació per a aquells menors de 18 anys que tenen discapacitat i que no són titulars del vehicle, estem d'acord en algunes de les bonificacions, vull dir, en l'IBI podíem fer demagògia i jo podia haver aplegat així, ara jo més xulo que ningú, 0,62 no, el 0,58. El bloc Verd proposa la reducció de l'IBI en un 25%. Diu, ala, mira que xulos. Clar, però no és seriós, no és seriós. I per desgràcia, la proposta que ens fa el tinent d'alcalde delegat d'Economia i Hisenda ens dona la sensació de que és una reacció a la moció presentada per el Partit Popular. I si és un error involuntari, és greu. Si és una reacció, ja els números fets, és més greu encara. Perquè, clar, a banda de la proposta del senyor regidor, hi ha un informe, evidentment, com no podia ser d'una altra forma, dels serveis econòmics de la casa, en el qual, d'avui també, evidentment, perquè, clar, com la proposta és d'avui, es diuen, entre altres coses, passar d'un tipus del 0,735, que és el que tenim en vigor, al 0,66 supone una reducción bruta de un 10,2%, que podría ser superior al crecimiento medio de los valores catastrales en el cuarto año de implantación, lo que supondría en principio una pérdida de ingresos para 2014. En principio, tampoc està calculat, clar, tampoc sabem les xifres reals de lo que suposa això, però clar, està l'increment també que fa el govern central al 50% dels valors, etc. Dado que el ayuntamiento, y este apartat és l'últim i per a nosaltres més important, dado que el ayuntamiento tiene en vigor un plan de ajuste, del qual hem estat parlant fa uns minuts, aprobado por el Pleno, y que en el mismo se contempla un incremento de los ingresos derivados de impuestos y tasas por encima del crecimiento vegetativo, la medida propuesta deberá compensarse con otras adicionales en próximos ejercicios para que no se produzca una situación de desequilibrio. Per tant, si definitivament s'aprova el 0,66, que sembla que sí, i aquesta possible reducció d'ingressos tindrem que compensar-la d'algun puesto. Per tant, anem a quedar per l'estil. Però clar, el més greu, i acabe ja, és que en aquestes formes és impossible. Nosaltres no venim així al plenari a fer subhastes i a veure qui fa la proposta més demagògica o més poc estudiada, i realment ens preocupa. Perquè ja els ho vàrem dir l'any passat en este mateix debat d'ordenances fiscals i vostès continuen en la mateixa trajectòria. Ja els anuncie que, igual que farem l'any passat, nosaltres, evidentment no en 3 dies, estudiarem i analitzarem profundament les ordenances fiscals i tindran les nostres propostes a la seva disposició, o bé en el proper plenari o via al·legacions, o ja estimarem la mesura que entenguem que siga més adient. Moltes gràcies. Senyor Bosch, per favor. Sí, muchas gracias. Bueno,